fa centenars d'anys. Només unes quantes ciutats de Catalunya podien tenir una àliga. I a Girona en tenim una àliga reial, perquè fixeu-vos que porta una corona reial al cap. I amb l'àliga i el correr, que no van sols, també els acompanya el terlat. Ens ha brindat el ball de l'àliga. Un fort visca per l'àliga! Visca l'àliga! Encara més fort! Visca l'àliga! Segur que estarà molt contenta també. Dèiem que amb l'àliga, a més, anava acompanyada del terlà. Sabeu qui és el terlà de Girona?